tothom. No sé si em posaran el PowerPoint, però bueno, anem fent. Vale. Doncs jo us explicaré una experiència molt concreta, que és Créixer, com deia l'Oriol, que és el clúster Créixer, que de moment no hem arribat als 2 anys, els farem ara al gener, llavors de moment no podem dir que això de la col·laboració té resultats molt clars, però va tenint resultats i anem fent i suposo que acabarem tenint molts resultats i és la idea d'anar avançant cap aquí. Això de Créixer és una iniciativa d'un conjunt d'entitats sense afany de lucre totes elles, que o bé tenen un centre especial de treball o una empresa d'inserció, que van decidir ajuntar-se per fer coses junts. Per fer coses junts des de la lògica absolutament empresarial. O sigui, la cooperació empresarial pura i dura. O sigui, Créixer no vol ser ni és una federació, perquè ja existeixen i evidentment tenen molt bona col·laboració i treballem plegats quan toca, però això el que és un grup de cooperació empresarial al servei de la generació d'oportunitats de treball per a les persones amb especials dificultats. O sigui, el que es persegueix des de la col·laboració és generar més i millors llocs de treball per a aquestes persones, que és la finalitat de totes les entitats que formen part de Créixer. Llavors, avui són 23 entitats sense afany de lucre que agrupen 33 en total, perquè algunes d'elles ja són agrupacions entre elles, això és una altra finalitat, anar promovent la cooperació també a nivell territorial i sectorial entre entitats del mateix sector en aquest cas, i esperem seguir creixent. De fet, vam començar sent 15, anem creixent en entitats que suposo que s'aniran afegint si anem aconseguint aquests resultats que tots volem. I el que apleguen aquestes entitats són un total de 4.000 i pico treballadors, 4.300 treballadors, dels quals 3.300 són persones amb especials dificultats. O sigui que el conjunt d'entitats és un gruix bastant representatiu del sector de l'economia social de treball, en aquest cas. Llavors, què diferencia aquestes empreses socials que en formen part de Créixer o per què estan apostant o per què estan treballant junts? Doncs estem treballant junts des de la clara voluntat compartida, des d'un compromís ètic compartit, això és clau. O sigui, des de l'inici de la col·laboració, des que va néixer Créixer, als estatuts ja consten els seus 3 grans valors i això s'ha desenvolupat en un codi ètic. Va ser de les primeres coses que es van fer un codi ètic propi i de bon govern, perquè es va considerar que aquestes entitats entre elles han d'estar aliades per generar ocupació i oportunitats de treball, però alhora també són competència entre elles perquè presten serveis i realment era una qüestió de fer un codi ètic i de bon govern que tothom pogués treballar amb tranquil·litat i amb seguretat des de la confiança mútua de les entitats. En segon lloc, comptem amb el suport i reconeixement de diferents institucions del país, no a nivell econòmic només, o sobretot no a nivell econòmic, però sí hem generat aliances i anem treballant amb diferents actors per construir coses junts. Doncs a la Generalitat de Catalunya hem fet alguna actuació conjunta per millorar aspectes concrets. Treballem, per exemple, amb Acció per millorar la internacionalització de les nostres entitats. O sigui, no és un suport econòmic, però sí que treballem junts per construir aquestes complicitats entre diferents sectors. O amb la Diputació de Barcelona també tenim un acord mitjançant el qual estem promovent l'aplicació de compra social per part dels ajuntaments. O amb l'obra social de la Caixa, avui estem aquí a més, doncs a més tenim una relació estratègica transversal i clau en la qual anem compartint coses. I realment el que busquem és anar construint amb els diferents sectors que abans esmentaven el Víctor i el Pau, amb el món de l'empresa, el món de les institucions públiques, amb altres entitats del sector, complicitats per anar avançant en la missió de l'associació. I per últim, és un tret que a nosaltres ens fa especial il·lusió, no és que sigui cap reconeixement o un altre cop econòmic ressemblant, però sí que ens permet apropar-nos al món de l'empresa, que hem estat reconeguts com a entitat Enterprise 2020, és una iniciativa europea reconeguda per la Comissió Europea com a bona pràctica en matèria de sostenibilitat. Llavors això ens permet compartir espais amb empreses de l'estat espanyol que estan apostant d'una manera molt forta per temes de sostenibilitat i de responsabilitat social. I això també ens permet situar-nos en aquests fòrums no tan propis normalment del sector social fins ara, que ara comencen a ser-hi més, però en aquest moment ens fa il·lusió per això. Vam ser el 2012, tornem a ser-hi aquesta nova edició i anem treballant per aquí. Això, perdó.
Aquí només una breu pincelada de l'impacte de les nostres entitats, perquè crec que és interessant de conèixer, no? Per què s'uneixen? Doncs s'uneixen en un context de crisi per treballar junts, crisi interna del sector. Són entitats molt petites, entitats que a vegades els costa donar resposta a les demandes d'una empresa gran que vol un servei d'avui per demà, i amb molta quantitat, doncs si s'uneixen poden fer junts més. Un moment de crisi externa també, evidentment, la que estem patint tots, que ha passat moltes dificultats econòmiques, llavors treballar junts semblava, i això sí que segurament és on estem traient els resultats, que pot generar economies d'escala i estalvis concrets i millores d'eficiència per a les entitats. I tot això és el convenciment que els centres especials de treball són importants per a la societat, generar un impacte i un retorn realment molt important per a la societat. I això com es mesura? Doncs està calculat que una persona amb discapacitat que treballa en un centre especial de treball genera un estalvi anual de 12.000 euros que si hagués estat atès en un recurs social s'hauria d'invertir. Per aquí estem convençuts i així ho volem transmetre i volem apostar perquè la gent aposti per la compra social i generi oportunitats per a aquestes persones perquè som un recurs útil en aquest sentit. I d'altra banda estan els ROIs, que cada vegada se'n parla més i que realment són estudis que demostren l'impacte de les entitats, que diu un ROI que es va fer a Navarra, que sovint de fet ho va fer Ecodes, que cada euro que inverteix una administració en els temps de treball retorna a la societat quasi 4 euros. Aquí tenim un parell d'arguments per dir potser sí que si treballem junts i millorant, cada vegada el nostre impacte serà més gran. De fet, ara a Créixer estem treballant també els ROIs propis que esperem tenir en poc temps també amb Ecodes, que tenim molt bona relació. I quins són els valors que van fer néixer Créixer, en aquest cas? Doncs són 3. La cooperació a nivell intern, a nivell extern, en qualsevol de les seves dimensions, com a ADN del clúster. La cooperació entre entitats, la cooperació amb la societat, la cooperació amb les empreses, la cooperació de manera transversal. El compromís amb les persones i amb la societat, això és clau, central i és el nucli de la missió de l'associació, si realment desenvolupar un major compromís amb les persones amb especials dificultats. I per últim, la competència, ser més competents, ser millors des de la cooperació. Això són els grans valors que assenten les bases de Créixer i que han desenvolupat, com us deia abans, el codi ètic amb el qual treballen les nostres entitats sòcies. Això ho passaré breument perquè és el títol de base. Llavors, què fem a Créixer com a associació? Què estem fent des de la cooperació entre els nostres socis? Doncs tenim 4 grans eixos. El primer és el de innovació i competitivitat. O sigui, junts, fer millors serveis, fer serveis nous, nous productes des de la cooperació, ajuntar-se per fer coses junts, processos d'innovació aplicada en diferents centres de manera transversal, i realment col·laborar per innovar, per ser millors, per vendre més, en el fons. O sigui, perquè per generar oportunitats de treball en centres especials de treball, empresa d'inserció, el que has de fer és vendre més per poder després tenir resultats i revertir en la teva activitat. En segon lloc, i és l'eix que segurament ha donat més resultats fins a aquest moment, és el d'eficiència, estalvi i sostenibilitat, com us deia abans. Aquí què hem fet? Doncs aquí, com que nosaltres fem rodes i no maletes, doncs el que hem anat és anar buscant a la gent que fa maletes. Si volem que els nostres socis tinguin millors condicions en les seves assegurances, hem anat a buscar una gent compromesa amb els nostres valors que treballi en el món de les assegurances i que ens faci una oferta preferent pels nostres socis, per ser socis de Créixer, i d'aquesta manera estalviem diners en les assegurances i tenen millors condicions. Això també reverteix al propi clúster per autofinançar-se d'alguna manera. De la mateixa manera, amb altres àmbits. He posat aquest exemple, però tenim acords de col·laboració amb Ecodes també, tenim un conveni perquè les nostres entitats vagin millorant en temes d'eficiència energètica i de sostenibilitat en el sentit més transversal. O tenim acord de col·laboració, com us deia abans, amb la Caixa. En aquest cas, després us ho explicaré una mica millor, però ens permeten fer servir una eina com és Sumasa, que és la seva plataforma de compra conjunta, en la qual podem fer
subhastes, i com que tots junts són molt grans, podem fer subhastes de productes i serveis i estalviar molts costos per aquí. En tercer lloc, com que l'eix principal i la missió de l'associació és millorar les oportunitats de les persones amb especials dificultats, el tercer eix, que el posarem ara en marxa, és el de millorar les capacitats i les competències. O sigui, estem treballant en construir un model propi de gestió de competències de les persones amb especials dificultats. Ho farem, ho estem fent des de la cerca de bones pràctiques dels nostres socis. Entre tots analitzarem les bones pràctiques, veurem quines són destacables, que les podem transferir d'un soci a un altre i per què anirem treballant també per millorar tots junts en la gestió de les persones dintre de les organitzacions, per oferir millors oportunitats de formació, de creixement de competències. I per últim, l'últim eix és transversal i és de desenvolupament del clúster a nivell territorial, a nivell sectorial, d'anar creixent, de tenir més socis, d'anar guanyant dimensió i capacitats conjuntes. Jo quan ens van convidar a formar part d'aquest cicle pensàvem quines podien ser les claus d'èxit que, si més no, les que apunten que seran les claus d'èxit. Com us deia, som una entitat molt jove i estem començant, però que pensem que seran les que ens ajudaran a acabar de reportar sentit i resultats als nostres socis. L'aplicació de la lògica empresarial pura i dura a la col·laboració orientada als resultats. O sigui, un clúster com a tal, si no té resultats, no té sentit. O sigui, si créixer no demostra resultats, deixarà d'existir, així de clar. O sigui, si es crea una associació de cooperació empresarial que no ofereix resultats als socis, això deixa de tenir sentit, desapareix. Seria el seu futur si això no es desenvolupa. En segon lloc, també és un element innovador, perquè no és la pràctica habitual, néixer amb un codi ètic de bon govern, que tothom que es faci soci del clúster comparteixi, signi i apliqui en les seves relacions. Com us deia, aquí sí que a vegades poden sortir qüestions. Si a mi em demana una empresa, em diu, escolta, que els teus socis em poden fer un treball d'impremta. Sí, clar, però si entre ells comencen a competir de manera deslleial, aquí podrien haver-hi problemes. Tot això el codi ètic ho regula i ho estableix, i llavors aquí sí que va ser un treball difícil de base, de fins a on jo soc part d'un clúster, tot això com s'articula. En tercer lloc, i això és una de les claus, l'èxit de créixer vindrà per la capacitat conjunta, perquè junts guanyem dimensió. O sigui, junts tenim un catàleg de productes i serveis que una entitat no es veu precisament perquè és molt ampli. O sigui, realment, els nostres socis junts ofereixen un munt de productes i serveis que un soci sol mai podria oferir. A mi, si un dia em ve una gran empresa i em diu necessito que em facis la neteja de totes les autopistes de Catalunya, articulant la col·laboració dels nostres socis ho podríem fer. Un soci sol no, un soci de Manresa no ho podria fer, un soci de Terres de l'Ebre tampoc, però junts sí. El mateix si Planeta diu necessito que m'imprimeixis d'aquí per demà 100.000 memòries, segurament una impremta no ho podria fer, però dintre de créixer, com que n'hi ha moltes, ho poden repartir, ho poden fer. Si realment guanyar dimensió, guanyar capacitat de resposta en la producció i en els serveis és una de les claus de créixer, és perquè estan articulant-se experiències interessants de col·laboració entre els socis. El desenvolupament d'actuacions de col·laboració i grups cooperatius, amb això que us volia explicar, que estem fent coses dintre de créixer, evidentment, el que no pots fer és ara farem un grup que treballarà en temes d'internacionalització. Doncs vinga, les 23 entitats faran internacionalització. Evidentment no, això va per el moment en què es troba l'entitat, per els seus interessos, per les seves capacitats. Llavors es creen petits grups cooperatius en el marc de créixer i a partir d'aquí treballen. I què estan fent? Doncs, per exemple, hi havia un soci que tenia molt ben treballat tot el tema de recollida d'olis, per exemple, tota la tecnologia, la marca, la infraestructura, la logística, tot, i hi havia altres socis que volien començar a fer-hi aquest servei. Doncs què ha fet? Que el soci que ho tenia molt desenvolupat els deixava la marca
els cedeix el seu coneixement, els permet fer servir la seva logística, ells tenen totes les llicències que són molt costoses, de transport de residus, tot això, si comparteixen el seu know-how, comparteixen les seves eines, evidentment a canvi d'un retorn que s'estableixi, perquè és una relació comercial, però evidentment facilita molt des de la cooperació poder aplicar nous serveis o nous productes. O un altre exemple és un grup d'entitats que feien pintura vial, això són feines molt típiques en el món de la discapacitat, feien pintura vial i senyalització, i alguns tenien una classificació diferent, uns altres altra, llavors el que estan fent és treballar junts per poder oferir un producte molt més global, integral a qualsevol administració pública que pugui venir i dir, escolta, necessito que em faci una oferta per tot, per el que us deia abans, per tot Catalunya. Doncs junts ho poden fer, comprar maquinàries, maquinària caríssima, segurament si ho fan de manera col·laborativa ho podran fer més fàcil. N'hi ha més exemples, però aquesta és la idea, estar treballant en petits grups d'acord amb interessos compartits per anar tenint resultats concrets i per anar avançant en coses molt concretes. I la compra conjunta, com us deia abans, això és a més clar, això penseu que és un dels resultats més fàcils de veure que fa que la gent ho tingui més clar. Si hem fet, per exemple, ara fa poc, hem fet una subhasta entre unes quantes entitats sòcies nostres, crec que eren 5, que es van ajuntar per fer una subhasta de paper higiènic. Algo tan senzill com comprar paper higiènic. I s'han estalviat un 20% dels costos que normalment tenen. Clar, llavors, si tu ajuntes un volum molt gran i fas una subhasta en la qual els proveïdors fan ofertes, quan més gran ets, millor oferta trobes. O amb una asseguradora, com us deia abans que tenim un conveni, el que es van estalviar les entitats sòcies de Créixer el primer any d'aplicació, l'any 2012, això cobria les quotes si multipliques de 2 o 3 anys del que seria ser part de Créixer. Realment, això són resultats molt tangibles, molt de curt termini, que afavoreixen anar construint per poder tirar endavant coses de més llarg termini que sempre costa més de veure. Qüestions més estratègiques que has d'anar construint, però si tens resultats pel camí t'ajuda a anar avançant. Això és un exemple. Ara, una mica en línia del que comentava abans el Víctor, que sempre ens falta una mica, amb les administracions ens entenem prou bé, amb altres entitats també, però amb l'empresa ens costa molt. Ara estem treballant, hem llançat aquest que es diu Club Créixer, en el qual el que volem és que les empreses s'apuntin a la compra social i estem treballant en generar una comunitat online per anar generant xarxa d'empreses i de ciutadans que vulguin fer difusió i compra socialment responsable. Un espot publicitari, us animem a que us feu socis i amics a Club Créixer. I per últim, aprenentatges d'aquest curt camí, que en el fons jo abans repassava una mica tot el que ha anat comentant el Pau i és absolutament coincident. Però quins són els elements, aprenentatges o dificultats, podríem dir? La confiança. La confiança sempre es diu que és la base i ho és, i ho ha de ser, però és molt difícil. O sigui, realment, quan estàs en una taula, 23 entitats que treballen per una finalitat en comú, però alhora són competència. I si jo t'he de dir quina és la meva política comercial és perquè, com bé deia abans el Víctor, és perquè et conec molt bé i perquè ens estimem molt. Llavors, aquest camí sempre és el més difícil, d'arribar a la confiança per cooperar realment i no per dir que estem col·laborant i fent coses, sinó que la cooperació sigui efectiva i pràctica i real. Un segon element clau o aprenentatge que podem treure d'aquesta experiència és que si no treballem amb diferents actors, com us deia abans, no podríem amplificar tant la nostra missió. O sigui, si el que construïm són xarxes amb qualsevol tipus d'entitat, empresa, administració, podrem arribar molt més lluny. En tercer lloc, compartir eines i coneixements també és molt delicat. Partim d'aquest punt previ de la confiança.